Estem fent una recerca d'un boletaire, és un senyor d'uns 70 anys. El darrer punt d'albirament, el darrer punt on se l'ha vist un ramader, és aquest punt on tenim el punt de trànsit aproximadament. Això és a la tarda del dimarts, a la tarda del dimarts. Des d'aquí es tenen diverses comunicacions amb ell durant la nit. En alguna de les comunicacions ell diu que veu els rotatius de bombers i a partir d'aquí, cada vegada els té més a prop, arriba un punt que diu que ja no els veu, que veu una llum blanca i ja perdem les comunicacions amb ells. El que s'ha fet és, s'ha determinat una àrea probable de recerca d'uns 3 quilòmetres, que estadísticament és on se trobarien el 50% dels boletaires. I aquí s'ha treballat amb recerca extensiva. Tant aquest matí com ahir, com abans d'ahir, s'ha fet recerca extensiva, amb dotacions de Mossos d'Esquadra, tant per terra com amb el seu helicòpter, dotacions de bombers, per terra com amb el nostre helicòpter, i agents rurals que porten un dron i han anat dronejant diferents sectors. Hi ha una unitat de recerca canina nostra i hi ha 3 unitats de recerca canina de Mossos. A partir d'aquesta tarda, un cop fet la totalitat o pràcticament la totalitat de pistes i de barrancs probables, ja estem passant a fer una recerca intensiva dels 500 metres al voltant de l'UPA, que és la tasca que estem fent ara. Hem fet un primer sector amb un grup de només 2 bombers i 2 Mossos, perquè la resta estàvem fent extensiva, i ara, a partir d'aquest sector, estem fent entre 2 barrancs un altre sector de recerca intensiva amb la gairebé totalitat dels recursos que tenim. I, paral·lelament, els agents rurals els hem enviat a la banda sud, a la banda d'Euden, a dronejar tota una cinglera on altres vegades s'han trobat boletaires.